L'Ontinyent ha sigut clarament millor avui en la seva visita al Rico Pérez, on ha guanyat l'Alacant per 1-4. És de Toni Aparicio han dominat els primers 45 minuts. Dani Torres ha buscat la porteria d'Alberto en este llançament llunyà. Al minut 25 ha arribat el primer de l'Ontinyent. Quiquín, sens dubte l'home del partit, ha rematat una centrada de Collado. 10 minuts després el mateix protagonista ha fet el segon. El baló passa per baix de les cames del porter Blavet. L'única arribada de l'Alacant en la primera part ha tingut lloc al minut 46. Rangel ha impedit el gol de Javi Salero. Ja en la represa, l'Alacant ha buscat retallar distàncies, mentre que l'Ontinyent a la contra creava problemes en la porta d'Alberto. Al minut 15, David Torres ha pogut matar l'encontre, però l'Ariet llança fluix a les mans del porter de l'Alacant. Els de Borge continuaven amb esperances de remuntada, més encara quan John Uriarte culmina en gol una gran jugada d'entre ell i Gamis. L'Alacant s'ho creia i John Uriarte ha fet lluir-se Rangel. I el que és el futbol. 2 minuts després, Torres aconsegueix matar l'encontre en aprofitar una passada de la mort de Manrique. Ja en el minut de descompte, Rubio ha fet el definitiu 1-4. El partit el tenim molt controlat, havia un poc de relax, ha vingut el gol de l'Alacant y ahí pues lo nostre, el patiment de siempre, es el nostre equipo es aixina, ¿no? No hemos estado al nivel de otras ocasiones y ante rivales como este, pues es complicado, ¿no? Si tú no mantienes un cierto nivel. Entonces, bueno, a mí no me ha gustado tanto.